Hola a tots i a totes, em dic Montse i soc treballadora social. Faig aquest vídeo perquè penso que la professió del treball social no està prou reconeguda i perquè crec que cal dignificar la figura del treballador i la treballadora social. Em sorgeix aquest vídeo perquè a vegades sento gent que han assistit a ponències o a xerrades i quan intenten explicar-te el que han sentit et diuen doncs mira, ha vingut una psicòloga o ha vingut un enginyer i ens ha explicat. Però quan va la treballadora social, quan ho expliquen, diuen mira, ha vingut una xica que és treballadora social i ens ha dit, i veritat que no sona igual? Doncs per aquí van les coses. Bé, començo explicant-vos una mica el que és el treball social, però l'objectiu del vídeo és explicar-vos 3 grans impediments que ens trobem, que potser compartint el vídeo o reflexionant ens ajudeu a canviar-la. Bé, el treball social. Els treballadors socials som generadors de canvis. Treballem amb persones, amb famílies i amb comunitats, sobretot per generar canvis que aportin més benestar amb aquella persona o amb aquell entorn, que aportin benestar i que, reduint les desigualtats socials, ajudin a la societat a progressar. Explica't una mica més concretament. Doncs, per exemple, quan una persona té una conducta determinada, hem d'entendre per què té aquella conducta. Aquella persona té unes creences, té unes vivències i uns valors molt arrelats que han crescut en un entorn que probablement és diferent al nostre, el de cadascú, i que dintre de la seva manera de veure el món i de la seva perspectiva aquella conducta té molta lògica i té una raó de ser. Llavors no es tracta de que quan veiem una conducta que és inadequada amb el context actual jutgem amb aquella persona per la conducta que ha tingut, sinó entenem-la, anem a veure, anem a fer aquest diagnòstic social de quines són les seves vivències, les seues creences, quin ha sigut el seu entorn que l'ha portat a actuar d'aquella determinada manera i ajudem-lo a trobar una nova perspectiva que pugui fer que la persona mateixa pugui canviar aquella conducta. Sobretot per aconseguir un millor benestar per a ella, una millor inclusió al grup de la comunitat o família i evitar així l'exclusió social. Resumint molt, aquesta és la funció del treballador social. Bé, vet aquí que, arribat a aquest punt, explico que un dels primers impediments que ens trobem és que la imatge del treballador social no és massa bona, sobretot la imatge del treballador social que hem trobat a la pantalla, al cinema, acostuma a aparèixer una imatge molt estereotipada d'una senyora d'una mitjana edat, vestida amb traje jaqueta, amb ulleres, amb un monyo, on adopta una actitud com a molt inquisidora, molt de control, generalment trucant a la porta d'una família, jutjant erròniament aquella família i amb l'amenaça directa de que si no fa tal cosa li retiraran els xiquets. Bé, nosaltres no treballem així, de fet necessitem la confiança de l'altra persona, necessitem que ens expliqui per poder-la entendre i necessitem vincular-nos, no som això. Però potser penso jo que amb el progrés de la societat a poc anirem introduint canvis en aquest sector. Bé, el segon impediment, que potser és algo més concret, el dirigeixo més als companys professionals d'altres disciplines. Generalitzaré molt i demano disculpes per avançat, que ningú s'ofengui perquè la majoria de professionals ho fem bé, però encara ens trobem una gran part que ens utilitzen com una arma. Professionals de l'àmbit d'educació, de sanitat, del que sigui, però que diuen a les famílies si no fas això o per haver fet això t'envio a la treballadora social, com si fóssim una amenaça. Doncs és la pitjor carta de presentació que ens poden fer, perquè precisament quan fan això ens trobem famílies amb molta resistència, molt a la defensiva, que difícilment s'obriran i nosaltres necessitem vincular-nos amb aquella família perquè ens expliqui. Llavors perdem moltíssim esforç i moltíssimes hores i temps amb aquelles famílies per intentar crear vincle i confiança per començar a treballar. I penso que podem donar un missatge diferent. Professionals, companys, us animo que utilitzeu altres vies, com per exemple explicar-los de la mateixa manera que un metge de capçalera deriva al metge traumatòleg com a especialista. Expliqueu-los que necessiteu un diagnòstic social per continuar avançant amb la feina que feu amb ells i que per això els deriveu a la treballadora social, que els ajudarà a fer aquest diagnòstic i a continuar avançant amb el treball. O fins i tot podeu dir-los mira, em sento incapaç de continuar aquesta feina si no generem algun canvi previ. Per això et derivo a la treballadora social que t'ajudarà a fer un diagnòstic social, generar algun canvi que després ens ajudi a continuar la feina que estem fent ara. Hi ha altres maneres, però sobretot no com a arma, perquè ens tanca portes.
Perdó per generalitzar, però ens hi trobem. I llavors la tercera, potser un dels altres motius que em porta a fer aquest vídeo, la dirigeixo més a l'administració pública, sobretot a les persones dirigents de l'administració pública, aquelles que tenen capacitat de decidir, siguin funcionaris o siguin polítics, però que en teoria l'administració pública està al servei de la societat, busca el seu progrés, busca reduir les desigualtats socials per continuar avançant. Però sovint en les reunions que tenim els treballadors socials tenim la sensació de que l'administració no aposta prou per nosaltres, sinó que tenir treballadors socials a la plantilla queda bé i que no saben ben bé ni qui som ni què fem. Bé, és veritat que l'administració pública hi posa damunt de la taula recursos econòmics, recursos materials, i que això evidentment ens ajuda a la nostra feina, però la millor eina que té el treballador social és el recurs humà de vincular-se amb la família, de tenir temps per treballar amb la família, per generar aquell canvi dins de la família. Evidentment que els recursos ajuden, però sobretot nosaltres som la figura que pot generar el canvi. I l'administració hi ha de creure, perquè en aquests moments ens trobem que hi ha treballadors socials per atendre poblacions de 30 o 40.000 habitants, en alguns àmbits més especialitzats de fins a 50.000 habitants, en el que no podem acostar-nos a la família perquè no tenim temps. I amb això l'únic que aconseguim és fomentar l'assistencialisme, posar pedaços, sentar-nos al despatx, ajudar una família a tramitar un ajut o a buscar amb reinserció laboral una feina o a buscar un habitatge. Però hi ha un treball de fons que ens agradaria fer i no podem fer perquè no hi arribem. Llavors jo convido l'administració pública a fer una mica de reflexió sobre això. Té talents importants a la seva plantilla, però cal que hi tregui més suc. D'acord? Bé, expressat això, l'únic que volia dir és, companys i companyes, treballadors socials, recordem-los-hi i recordem-nos-ho, que som poderosos, que generem canvis i que transformem. I bé, a tothom que m'hagi escoltat fins aquí, al final del vídeo, moltíssimes gràcies. Us convido a compartir aquestes reflexions, a compartir el link i bé, sigueu feliços. Gràcies.